Els municipis amb la gestió pública perden menys aigua que els de gestió privada o mixta. Ho posa de relleu un estudi elaborat per Enginyeria Sense Fronteres, Aigua és Vida i l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública. S'arriba a aquesta conclusió després d'analitzar un centenar d'auditories d'eficiència hidràulica publicades per l'Agència Catalana de l'Aigua, per l'ACA. Uns informes que els municipis de més de 5.000 abonats estan obligats a fer cada 2 anys i que responen a uns criteris comuns. Dels resultats d'aquest estudi en volem parlar ara mateix amb Dante Maschio. Ell és membre d'Aigua és Vida i d'Enginyeria Sense Fronteres. Senyor Maschio, bona tarda i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona tarda. Parleu d'eficiència hidràulica més alta i de menors pèrdues en xarxa. Quins indicadors heu analitzat per arribar a aquesta conclusió? Sí, doncs bé, des de fa un temps l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, obliga a reportar unes auditories d'eficiència hidràulica amb diferents indicadors i nosaltres d'aquests n'hem agafat 4. 2 que són els que s'utilitzen de forma global, que l'Associació Internacional de l'Aigua recomana utilitzar. Aquests són l'índex de fuites estructurals i l'aigua no registrada. I hem agafat 2 més que l'ACA obliga a reportar, que són les pèrdues reals per escomesa i per quilòmetre de xarxa. Per què? Perquè aquests 2 últims que us deia ens donen informació de l'aigua real que es perd, que és el que a nosaltres ens interessa analitzar, perquè és l'aigua que podem evitar perdre, no? Que en moments de crisi climàtica, de sequera, ens interessa deixar de perdre. Perquè quan parlem d'aigua no registrada, parlem de fuites, d'aigua que es perd, però també parlem d'aigua no facturada. No? És a dir, hi ha molts municipis que els usos que l'Ajuntament fa, o per exemple el REC, no queda facturat. Per tant, és una aigua que no es registra, però no és una aigua que es perd. Per tant, nosaltres hem mirat l'aigua que es perd de forma real, amb les fuites, i hem analitzat 2 indicadors més, que és l'aigua no registrada, que és la suma de les pèrdues per fuites i del que no està facturat, que poden ser fraus o usos no facturats, és a dir, que no tenen comptador encara. I per últim, un altre índex, que és un índex adimensional, que és l'índex de fuites estructurals. I amb tots ells, els resultats que hem obtingut és que la gestió directa, és a dir, la gestió pública, obté uns millors resultats. I per tant, el que hem obtingut és una conclusió, l'enèsima conclusió, que ens demostra que la gestió pública, la gestió directa, és millor, és més eficient i a sobre més barata. No? És a dir, que amb unes tarifes més barates obtenim uns rendiments de xarxa millor. I això el que ens porta és a concloure que l'administració, tant els ajuntaments com el govern, haurien d'apostar de forma decidida per aquest model perquè és més sostenible des del punt de vista ambiental i des del punt de vista social, perquè és més econòmic. O sigui que d'alguna manera, explicant-nos això que ens deia de que les taxes que es fan pagar a les companyies de gestió privada o mixta és més cara que les de pública, vol dir que en el fons aquesta gestió privada està mercadejant amb aquest Bescàs. D'alguna manera ho estan posant sobre la taula amb aquesta comparativa, eh? Exacte, sí. De fet, ja fa molts anys que l'Agència Catalana de l'Aigua publica en el seu informe anual d'anàlisi del preu de l'aigua la diferència que hi ha entre la gestió directa i la gestió indirecta. No? I, per exemple, l'últim informe del 2024 ens diu que els municipis amb gestió directa ofereixen uns serveis prop d'un 30% més barats que els de gestió indirecta. Evidentment, aquest marge segurament se'n va a pagar als accionistes, no? El benefici industrial. És clar, no?, que quan hi ha gestió directa el servei és més barat, no? I això respon a que no hi ha un benefici, no hi ha un benefici a repartir entre els accionistes, no? I per tant, des d'un punt de vista de perseguir objectius socials i ambientals, la gestió directa és més assequible i des del nostre punt de vista és més desitjable, no? Per tant, hauríem de caminar cap aquí i Catalunya té molts deures pendents en aquest sentit, no? No hem de deixar d'oblidar que Catalunya és un dels països on la privatització de l'aigua està més estesa i, per tant, hauríem de canviar aquest model perquè les dades ens demostren que la gestió pública és millor. Doncs esperem que a través d'aquesta comparativa i d'aquest informe que heu fet públic, doncs això, hi hagi més municipis que s'animin a optar per aquest canvi de gestió. Gràcies, doncs, Dante Maschio, per aquesta última hora. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres. Adéu, bona tarda.